Aquest dimarts, l'associació Xer ha celebrat la inauguració de l'exposició i l'entrega de premis del primer concurs fotogràfic d'acció social, Enfoca. Aquesta primera edició del concurs de fotografia Enfoca vol sensibilitzar la població en temes de desigualtat i injustícies socials. La iniciativa es presenta com una resposta al gairebé inexistent enfoc per part de la societat envers a problemes socials. Des de l'associació que organitza el concurs i l'exposició, es vol que la fotografia es vegi com un mitjà eficaç per sensibilitzar en temes de solidaritat, drets humans, desigualdades e injusticias sociales. Nosotros creemos que la fotografía es un medio de sensibilización porque bueno, se puede utilizar como una herramienta para incluso llevar a las escuelas y trabajar con jóvenes y a través de una fotografía se puede contar una historia y a través de la historia se puede aprender una realidad. Sota el lema «Fes foc on fa falta», les fotografies que s'han presentat a concurs eren la mirada dels ciutadans enfocada en situacions o problemes que són objecte de denúncia i reivindicació social. El primer premi, que va recaure en Gavi Vilaferrús, va ser per una fotografia feta a un poblat proper a Dakar, al Senegal, on s'estava construint una escola. Un segon i tercer premis, juntament amb el Premi del Públic, que va votar a través d'internet, acabaven de formar el palmarès. Durant l'acte també es va presentar el llibre solidari d'Enfoca, que conté una recopilació de les 50 fotografies que forma l'exposició. La cerimònia de lliurament de premis del concurs va coincidir amb la inauguració de la mostra a càrrec de l'alcalde de Sabadell. Manuel Bustos va instar la ciutadania a assumir compromisos de solidaritat i va destacar que la prioritat de fer front a l'actual crisi econòmica no ens ha de fer oblidar altres temes com la defensa dels drets humans i la lluita contra la injustícia social. Jo us quiero dar les gràcies. Les gràcies per recordar a l'administració, que jo represento, que això és important. I que estem ara, és veritat, assistint a lo prioritari, però no podem deixar de fer el que és per nosaltres una responsabilitat i també, en aquest cas, un compromís. És ajudar persones a que puguin tenir una oportunitat de vida allà on viuen. L'exposició, que es podrà visitar fins al proper 12 de juliol, mostra una col·lecció de 50 obres seleccionades entre les més de 600 fotografies rebudes durant la convocatòria del concurs.